El Palmeira Europa afrontarà avui vespre la primera de les quatre finals que li queden fins a acabar l'any. Quatre partits que marcaran el futur del conjunt mallorquí que aspira a classificar-se per a la disputa de la Copa Princesa. Però per arribar-hi, els d'Àngel Cepeda han de començar a fer bé els deures avui vespre contra el Cocinas.com de La Rioja. No podem mirar un objectiu llunyà sense fer petits objectius, i els petits objectius han de ser treballar bé cada dia. Treballar bé cada dia serà sinònim de poder guanyar el cap de setmana, i guanyar el cap de setmana serà sinònim d'arribar a la Copa. Jugar a la Copa seria el millor premi per al Palmeira Europa, que avui intentarà sumar la vuitena victòria consecutiva en Lliga. Això amb permís del rival d'avui. L'equip Logroñés arribarà a Son Moix, estant a la part baixa de la taula. Penso que tenen jugadors per estar més amunt, i de fet l'altre dia en Julián Ángel van guanyar a un equip com Oviedo, que està dalt, els van guanyar de 20 o 30 a casa, molt fàcil. Feliu no vol sorpreses, i per això espera que l'equip mallorquí torni a mostrar la seva millor versió. I aquí també hi té qualque cosa a dir el jugador català. Feliu, que s'ha perdut 8 partits de Lliga per mort d'una lesió, espera recuperar a poc el seu millor joc. El cap vol i pensa que pot, però el cos no t'acaba de deixar fer, i ja està, a treballar fort i intentar posar-me al ritme dels companys. En cas de guanyar, el Palmeira Europa igualaria el rècord de victòries consecutives d'un equip balear a l'Aleport, un rècord que a dia d'avui encara té el desaparegut Menorca Bàsquet.